A continuació té la paraula l'il·lustre senyor Joan Laporta. Gràcies, molt honorable presidenta. En primer lloc, agrair al síndic el seu informe detallat i precís i agrair una interessant exposició com la que ha fet. Val a dir també que penso que les queixes dels ciutadans es resoldrien en millors condicions si Catalunya tingués poder d'estat. De fet, com a mínim no patiríem aquestes agressions jurídiques basades fonamentalment en motivacions ideològiques que està patint la sindicatura per part del Tribunal Constitucional a l'hora de retallar competències d'aquesta institució. Per tant, penso que no és casualitat que sigui la delegació del Govern d'Espanya a Catalunya l'administració que menys col·labora amb la sindicatura i que, a més, d'una manera flagrant té aquesta manca de col·laboració amb la sindicatura. Val a dir també que, síndic, heu qualificat d'una descoordinació entre l'administració central i l'administració autonòmica en quant a les relacions entre el defensor del pueblo i la sindicatura. Jo crec que heu estat molt benèvol. Això és fruit de la dependència que patim i, a més, es produeix aquesta desigualtat en perjudici de les competències de la Sindicatura de Comptes de Catalunya. En qualsevol cas, vull felicitar a la sindicatura per la feina que heu fet, per com feu la feina i pels resultats d'aquesta feina. Especialment vull felicitar-vos pel rigor en l'admissió dels expedients, de les queixes, i pel rigor en el contingut de les resolucions i, a més, també per l'èxit que representa l'alt grau d'assumpció per part de l'administració de les resolucions dictades per la sindicatura. Tinc el plaer de conèixer el síndic, de conèixer les seves capacitats intel·lectuals i les capacitats de treball que teniu i, per tant, no em sorprèn l'èxit en la vostra feina. Vull també agrair especialment i felicitar la presència internacional. També he tingut l'oportunitat de veure com treballeu i les relacions i el grau de reconeixement i d'admiració que té el síndic en la seva presència internacional i, per tant, des d'aquí tot el meu agraïment i la meva felicitació. I per acabar, per el temps que tinc, donar suport a la petició del síndic referent a que el Parlament de Catalunya exigeixi a les administracions que no col·laboren que facilitin la informació requerida per la sindicatura en l'exercici de les seves funcions. Moltes gràcies. Moltes gràcies.